El FIEC Joventut va aconseguir una victòria agònica contra el Cajasol de Sevilla. Els andalusos comptaven a les seves files amb Latavius Williams, un dels jugadors més estimats per l'afició de l'Olímpic la passada temporada. A més, Aito García Reneses tornava a Badalona assegut a la banqueta rival i va ser rebut amb grans honors per la grada. Quezada i Kuzmich sostenien a l'equip en atac abans del descans, mentre que Cajasol sempre trobava bones opcions exteriors al final de les possessions. La penya arribava al descans només 3 punts per sota, havent mostrat capacitat de reacció davant la qualitat d'homes com Satoranski i Bogdanovic. A la represa, el FIEC Joventut va sortir a totes i Oliver i Hambe van començar a aparèixer en atac. Els homes de Salva Maldonado gairebé tenien el partit sentenciat i, de forma incomprensible, van errar 4 tirs lliures que van donar ales a Cajasol. En l'última possessió del maig, Bogdanovic va tenir a les seves mans el triple de la victòria, però aquest no va entrar. Els vertinegres aconsegueixen la 6ª victòria de l'any. Salva Maldonado i Aito García Reneses feien les següents valoracions del partit. Como es lógico, por nuestros propios
muchos aciertos y fallos, y también por los cambios de ritmo de Juventud que nos han creado bastante problemas. Algunas veces presionaban y no atacábamos bien la presión, y otras veces pues no éramos capaces de llegar a nuestro ataque y realmente atacar, sino que nos quedábamos muy lejos de la canasta. Afortunadamente esto pues lo hemos solucionado en otros momentos y hemos tenido opción de ganar el partido, pero no ha podido ser, porque lo que pasa un poco en el baloncesto también, ¿no? Pues cuando tienes la opción del tiro decisivo, pues hay que meterlo, y a veces pues no se mete y hay que aceptarlo y felicitar al rival. Crec que s'ha vist un partit en general bo, no d'una gran qualitat, però jo crec que dos equips que han buscat la victòria, molt igualat, amb grans tendències, exceptuant el tercer quart, que sí que hem jugat nosaltres molt millor i ha agafat un avantatge ja sobre 10 punts, però sempre amb marcadors de menys de 10 punts, amb alternàncies, i l'equip que ha estat encertat també exteriorment és el que ha tingut la iniciativa durant una bona part del joc. Al final jo crec que l'equip ha treballat bé, hem tingut nervis final i a l'últim minut ha sigut una mica de tornar a veure tranquil·lament. Una vegada has guanyat, però de com tens quasi encarregat un partit i no l'acabes de tancar, no? Aquests 4 tirs i un espaiats al final, després de 15 que portàvem, la falta ràpida, ho hem fet tot una mica quasi per perdre al final. No crec que ho hagués sigut just, perquè jo crec que hem jugat una mica millor o amb més ambició, i per altra banda hem tingut molts jugadors que han aportat, amb 6 jugadors per sobre de 10 de valoració, i això és una gran notícia per l'equip. L'equip estava neguitós, les derrotes debiliten i fa perdre confiança, però jo crec que ha donat un pas de posar-se en el partit en una situació complicada emocionalment i de confiança, i l'equip l'ha tret. Patim molt i estic molt content pels jugadors perquè ells també pateixen, han tingut derrotes, i aquesta victòria ens dona una mica, encara que d'aquí 4 dies tornem a jugar, reconforta una mica i es dona oxigen de cara a seguir treballant i a seguir competint. Sense temps per descansar, el FIAC Joventut rebrà el proper diumenge a l'Olímpica a CEFA Estudiantes. Els vertinegres volen seguir creixent contra el 8è classificat de la Lliga Endesa.